Ells van lluitar per la llibertat, ens van ajudar, van ser decisius, i sense l'empenta d'ells segurament avui no podríem dir des de la llibertat que no hem de menester cap justificació ni per fer homenatges ni per dir les coses amb el nom que tenen i explicar la història tal com és, tal com va anar, tal com s'ha fet i treure'n les conclusions per al nostre treball cap al futur. Aquesta és la llibertat que hem guanyat entre tots i que ells ens van ajudar a guanyar. Però hi ha una qüestió que jo volia posar sobre la taula de tots nosaltres en aquest acte d'homenatge. Una pregunta que potser per nosaltres és clara, però que crec que l'hem de saber entre tots treure d'aquí, que forma part de la nostra tasca, per difondre-la en una societat que en aquest sentit ha perdut una mica el rumb. Què els induïa a sacrificar fins la vida? Què els induïa a jugar-se la vida pels altres? Quins valors hi havia darrere de tot això? Quina és l'última raó profunda de cada ser humà quan és capaç de donar fins i tot la vida? Podríem teoritzar, però em fa l'efecte que ha sigut oportuníssima la lectura que ha fet en Josep de la filla d'en Joan, de la salutació que ens ha fet la filla d'en Joan, quan ens ha dit amb una frase rotunda, tremenda, directa. Era un joven de su època. Això és el que ens ha dit. Era un joven de su època. Una frase meravellosa que sintetitza i que respon perfectament a aquesta pregunta. I la nostra tasca és precisament explicar això, que els joves i els no joves en una època tenien valors i posaven els valors per davant de l'interès personal. I eren capaços de dir-li al germà, aixeca't, vine amb mi, segueix, el que es retrasava, el que tenia dificultats, continua endavant, lluitem. Aquesta és la gran lliçó. Eren jóvenes i no joves de su època. I aquesta és la lliçó que hem de treure el dia d'avui, la lliçó de l'heroisme, del sacrifici dels 3 companys assassinats. Quantes persones avui juguem dins d'aquesta escala de valors? Aquest és el gran repte, companyes i companys. Aquesta és la nostra tasca de futur. Aquesta és la nostra tasca política principal d'avui. Retornar els valors a la societat i no deixar-nos arrossegar per la llau d'aquesta onada. Jo crec que maldita de liberalisme. El liberal és una paraula molt bonica. Per què ens l'han segrestat? Per què ens segresten fins i tot les paraules? Aquesta és la nostra lluita i aquesta és la nostra raó. I així serem tots jóvenes de nuestra època. Companyes i companys, moltes gràcies, repeteixo, salut i bon treball.